Nou pas endavant en la transformació del Mercat Central de Reus. A partir del pròxim 7 d'octubre, l'espai obrirà tots els migdies de dilluns a dissabte. Els dijous i divendres, a més, ho farà durant tot el dia. Aquesta ampliació coincideix amb l'estrena de dues zones de degustació, una al nord de l'equipament, a tocar de la cafeteria del mercat, i una altra a la part sud, molt a prop de la façana principal. Una aposta que va de la mà de l'obertura els darrers mesos de nous negocis enfocats al menjar per emportar o per consumir in situ. El nou horari del Mercat Central a partir del 7 d'octubre serà el següent. Dilluns, dimarts, dimecres i dissabte, de 8 del matí a 3:45 de la tarda. I dijous i divendres, de 8 del matí a 8 del vespre. Som conscients que el tema dels migdies no serà fàcil, però també estem convençuts que hem d'apostar-hi fort i fer que el Mercat Central s'esdevingui un pol d'atracció i de dinamització comercial de tota la zona. A més, el mercat estrena la campanya Ganes de tu, protagonitzada pels paradistes per anunciar el nou horari i animar els clients a estrenar els espais per menjar al mercat. Són conscients que és una feina a llarg plaç, la de canviar els hàbits dels compradors del mercat. Sabem que és una cosa que costarà, que no és una cosa d'avui per demà, sinó que l'hàbit de compra és, com bé dic, és un hàbit, i els hàbits pues, costen, perquè has de canviar les teves costums que tens per adquirir-ne d'altres i acabar anant en llocs diferents dels que anaves o gestionar el teu temps que tens personal per invertir-lo en compra o en degustació o amb una experiència de passejar pel mercat, no? Per promocionar-ho es repartiran durant tot el mes d'octubre fins a 5.000 euros en bons de descompte. Es presenten en format codi QR, es podran bescanviar a partir de les 12 del migdia i sense compra mínima.